És un producte objecte de debat. Per una banda, se li dona molt valor, econòmicament per Catalunya és importantíssim, és el primer sector agroalimentari i dels primers sectors productius de Catalunya. Arreu del món és un producte molt consumit i valorat i econòmicament molt molts diners. És molt nutritiva, és la millor de les fonts de ferro, és a dir, té molts valors, però també hi ha tota una onada de crítiques, en base científica en alguns casos, sobre efectes negatius del consum excessiu de carn. Que convé molt distingir entre el que és excessiu i el que és un consum moderat. El consum moderat de la carn sabem prou coses com per saber que té un paper positiu en la dieta. Cal insistir en el marc d'una dieta que sigui variada i una dieta en la que el que domini en pes, o sigui, allò que hem de menjar més, en una dieta omnívora i variada, són vegetals. Sí que hi ha certes associacions, no molt elevades, però sí significatives, entre consums alts o increment de consums i la major incidència de certes patologies com el càncer de còlon, perquè queda molt clar que això és en el cas d'excessos i en el cas de dietes que ja són desequilibrades, en les quals no només potser hi ha massa carn, sinó que també potser al mateix temps hi ha massa poca fibra i verdura. Però a més de la carn hi ha un altre factor, i és que a part de les dades que podíem dir científiques, valor nutritiu, o bé científiques objeccions a un consum excessiu, hi ha també temes que són de tipus ètic o moral. Hi ha gent que és vegetariana per moltes conviccions. Molts ho són potser per raons nutritives, però molts ho són per raons de benestar animal, per raons ètiques, per tant aquí s'hi barreja, com tots els temes d'alimentació, dades del que podríem dir ciències experimentals, dades des del punt de vista sociològic i dades fins i tot des del punt de vista ètic. No? El vegetal no desencadena unes polèmiques com els productes d'origen animal, perquè a última hora els animals estan més a la vora de nosaltres, a l'escala biològica. Per exemple, hi ha una distinció per color, que la gent ho té clar, que és la diem carns blanques, que és bàsicament les aus, i les carns vermelles, com seria la vedella, i el porc seria rosada, està una mica entremig, no? Com més vermelles, més ferro tenen, i aquest és un aspecte positiu. També és veritat que doncs, moltes de les carns vermelles estan associades a més greix que les carns que són més blanques. El que es consumeix més arreu del món és la carn d'au. Totes les hem de posar al mateix sac des del punt de vista de proteïna, ferro, altres minerals, vitamines del grup B. Sí que cal fer una distinció, que aquesta és molt important, o dues distincions. Una, entre carn magra i carn grassa. Procurem que preferentment sigui magra, el tipus que sigui. I si té greix per fora, doncs el traiem, no? I per altra banda, distingir entre carns, diguem-ne, fresques, o congelades, però en definitiva no processades, les elaborades, per entendre-nos una hamburguesa o una mandonguilla, que ja hi ha una mica de tecnologia, i les processades, com podria ser els embotits. I aquí sí que cal dir que en virtut de tot el procés i de les substàncies que s'incorporen en els embotits, doncs, per exemple, el consum d'embotits ha de ser més moderat que el consum de carn fresca. És a dir, perquè l'embotit, per definició, té greix. Tot i que és veritat també que la indústria, els productors s'espavilen i cada vegada més hi trobem al mercat productes com siguin embotits, baixos en sal, amb contingut més moderat de greix i per aquí hi ha molt camp per córrer.